Soc la Joana Eloi i soc la cap d'Igualtat i LGTBI de l'Ajuntament de Sant Feliu. L'UDIC és l'entitat que ens presta el servei de la Camboteca i també hi ha un servei més petitet que fa servei de camburatge en paral·lel o bé a visites de serveis municipals o a activitats organitzades per l'Ajuntament. Nosaltres el valorem molt positivament. Ha estat molt fàcil, ens hem entès molt bé des del principi i valorem molt el tema de la cura de l'atenció a infants i l'atenció a persones, també les persones cuidadores. Això, el fet que sigui un espai colors, que s'hagin buscat joguines de pedagogies així com més alternatives, que es fomenti el joc lliure, que nosaltres això ho valorem molt positivament. És un aspecte que quan vam veure el projecte de l'UDIC destacava respecte a algun altre que hi havia. I també això, l'entitat ha tingut molta capacitat d'improvisació, hem anat provant coses com canviar els horaris en vacances escolars i passar al matí. Era un tema que ens plantejàvem que podia ser més útil per a les famílies, però tampoc ho sabíem. Llavors ho hem provat, ens hem anat entenent molt bé amb cada incidència que hi ha hagut, amb cada proposta. Per una banda, perquè veiem que era una necessitat i que és molt difícil conciliar per les famílies i especialment per les dones, que és amb qui recau majoritàriament la càrrega de les cures de les famílies i que s'ha d'intentar, per una banda, corresponsabilitzar tots els membres de la família d'aquesta tasca, però també les administracions, i vam aprofitar la implantació del programa Temps per Cures de la Generalitat, que també ens oferia un finançament al qual ens podíem adherir. I va ser així com vam pensar en la necessitat de crear aquest servei. Una de les primeres dificultats que vam trobar era l'espai, perquè clar, tots els espais estan molt sol·licitats, no disposàvem d'un espai adequat. Finalment vam veure la viabilitat d'un espai i ens vam completar clàusules i vam treure-ho al concurs. Clar, com probablement sabeu, el tema de la contractació pública és molt complexa i a vegades ens limita molt a l'hora de buscar la qualitat. Nosaltres sí que vam demanar un projecte que tenia una puntuació, un percentatge important de la puntuació, i vam intentar que el preu no fos el criteri decisiu. Vam tenir en compte l'experiència i el projecte, perquè buscàvem això, un projecte que tingués una mirada feminista, que tingués valors. Sí, nosaltres vam entrar per aquest projecte, en aquest espai, que just sortia un altre projecte, que era un centre obert. I hi havia coses, per una banda, hi havia com dos espais que vam veure que si es podien unificar en un, milloraria molt la qualitat i el tenir dues monitores garantiria que poguessin estar sempre una dintre de l'espai. I per l'altra, hi havia aspectes a millorar que ja havíem pensat, com per exemple canviar el terra, que fos un parquet, que fos més càlid, i altres que nosaltres no hi havíem pensat i que ens va aportar l'UDIC, com per exemple la importància que fos un espai tranquil, també a nivell visual, que no hi hagués moltes coloraines, que les criatures es poguessin centrar en el joc i no amb estímuls externs. Això era un tema que no hi havíem pensat, perquè tampoc som expertes en temes d'acompanyament a infants. I llavors vam fer això, vam fer les millores amb el pressupost que teníem, les millores que vam poder, vam unificar l'espai, que crec que va ser una gran millora, perquè clar, també el ventall d'infants, el ventall d'edats és molt ampli, de 3 a 12, llavors la distribució, l'espai del que disposem ara permet fer racons i ha millorat molt amb calidesa, ara és un espai bonic. Disposar d'un servei de cures creiem que és molt important perquè facilita una mica, en petita mesura, perquè som molt conscients que és un servei de 3 hores diàries i que no canvia la vida a ningú, però sí que facilita d'una manera conciliar els diferents aspectes de la vida, la feina, amb les cures, amb la vida personal també. I per altra banda també pensàvem que era molt important oferir un servei de qualitat de cara a les criatures, o sigui que no, perquè les persones adultes puguin conciliar hem de tenir, o sigui, no oblidem un lloc on
on no es tingués cura de quines activitats, quines relacions, quins jocs, en definitiva, la qualitat de l'espai i del temps de les criatures. I buscàvem un projecte que cobrís les dues necessitats. La reacció de les famílies ha estat molt bona perquè de seguida es van sumar al projecte, de seguida vam tenir sol·licituds, vam començar les inscripcions. Les criatures poden venir 2 dies a la setmana, hi ha famílies que demanen que puguin venir més dies, però nosaltres també pensem que és un servei de canguratge i que no és, tampoc té un projecte educatiu llavors pensem que està bé, 2 tardes. I sí, hi ha molta demanda i ha estat molt ben rebut per les famílies. Hem de dir que la majoria de persones adultes que porten criatures són mares i han vinculat molt bé també amb les educadores. El feedback que tenim és molt positiu. Només no és positiu de les famílies que no poden entrar perquè no viuen al municipi o perquè les criatures són més petites o més grans. Jo personalment puc dir poc i pot dir més sobre les famílies i el que podem veure és això, que hi ha criatures que venen des de l'inici del projecte, que era fa més d'1 any, i continuen venint i volen venir i s'enfaden els dies que no poden venir. I això, amb algunes entrevistes que s'ha fet també a mares i així, doncs estan molt satisfetes. Les educadores fixes estan aquí des de l'inici del projecte i també les persones que han vingut a suplir quan han hagut vacances o així també. Nosaltres també, quan fem la difusió del servei, també el que volem incidir molt és que no cal tenir una causa justificada per utilitzar el servei. Que algunes vegades, quan estàs criant, poder fer un vol o poder fer un cafè amb una amiga pot ser una necessitat bàsica, perquè potser no tens mai una hora per tu. Llavors, valorem molt que hi hagi aquest espai, que no sigui un espai que només poden utilitzar per treballar o per fer gestions, sinó que és un ús lliure. Crec que sí, que les famílies usuàries, com a mínim, sí, perquè elles són un servei que valoren, que els afavoreixen a la seva quotidianitat. De fet, moltes vegades les persones s'ho prenen que sigui un servei gratuït. Llavors, entenc que en aquesta mesura sí que pot haver millorat la percepció. L'èxit, o sigui, el fet que les famílies l'utilitzin, que el valorin positivament, que hi hagi demanda, és el que ens ha confirmat que realment era un servei necessari i per tant, ja deia abans, que voldríem que cresqués, que estés a diferents barris, però de moment com a mínim aquest, que es consolidi, no tenim cap dubte que continuï. De fet, també, al veure l'èxit dels primers mesos, ja vam pensar que seria molt interessant poder replicar el projecte a l'altra marge del riu. El que passa que això de moment no ha sigut possible perquè no tenim el finançament ni l'espai, però sí, és un projecte que creiem que ha vingut per quedar-se i per créixer. Apostar per la qualitat, encara que no sigui un servei molt gran, que sigui un servei curós, que sigui un servei que tingui molt en compte les eines que utilitza, que sigui un temps de qualitat també per les criatures. Perquè és cert que és un servei que va néixer més de la necessitat que les persones adultes puguin tenir un respir, però és important que les criatures estiguin ben acollides i que aprofitin aquest temps també i que s'estableixin relacions saludables i que el grup es treballi el grup. Llavors, això que es tingui en compte.